Home, doncs la veritat és que després de 11 anys trobar-te, per exemple, una sala com aquí, no? A Londres, de repente, al Houghton and Brixton, que per cert és una sala molt xula. Jo no sé com en el bolo, però realment la sala és xulíssima, no? Fa gràcia. Fa gràcia que del full en blanc, que li dic jo, no? Que és composar cançons, de repente un dia estigues a Londres, o ara per exemple hi ha una prospecció de que segurament al juny han d'anar a Alemanya. Hòstia, fa molta gràcia, no? Tots la sal que dona vida al meu destí, no solet que il·lumina el matí i va sentir tan guai. Yo creo que soy el más indicado. Bueno, yo lo hago, pero tú me corriges, ¿vale? Va, este tipo cuando es un adolescente tiene una actividad celular impresionante, se pone a cantar y a tocar y a hacer canciones como loco, y tiene un amigo suyo en Uldecona, él lo considera un poco, sí, one moment please, Uldecona, donde hay una parte del grupo, otra parte adosada al otro lado del planeta, según algunos, otros no, al ladito, en un pueblo del lado de costa, Benicarló, donde está otra parte de la banda. Ho diu perquè està al País Valencià. Clar. Ja és otro planeta. Y bueno, pues esta gente se juntan se alinean los espacios y los planetas y tocan y tocan y tocan y no paran de tocar. El que más toque es el que ganará, básicamente. Y Pedro y Marita, dale que darle 11 años tocando ahí a tope. La passió que em desfalescen és anar a joder-se del meu despertar, tu fas sentir tan guai. Si estàs no cal res més. A mi el que me motiva a fer música, pues, jo crec, per a mi fer música és un ofici, vull dir, jo per exemple, la veritat és que soc bastant, bueno, queda mal que ho digui, però és una realitat, jo soc molt prolífic, jo faig moltes cançons, però també les faig perquè ja he desenvolupat un ofici de fer-les, o sigui, jo, primera, pues, que és una cosa que m'estimula i que per tant pues, tinc al cap moltes vegades i estic al metro i estic composant, o estic al vàter també, però al mateix temps pues, també tinc aquesta facilitat perquè l'he desenvolupat.